Per a crear un curs, utilitzem l'aplicació anomenada Assistent per a la creació de cursos, que connecta l'aula virtual amb la base de dades de gestió acadèmica, matrícula, i el POD, Pla d'Ordenació Docent, on cada professor o professora té assignats els crèdits de les matèries que ha de donar. Trobareu l'enllaç a l'assistent en el blog Enllaços UGI. Aquest blog surt tant en el vostre tauler com en tots els cursos de l'aula virtual. La creació d'un curs és un procés amb diverses pàgines. Primer trobareu diverses categories de cursos, graus, màsters, formació per a PAS, PDI i comunitat universitària, universitat per a majors, coordinació de titulacions i altres cursos. Tots els cursos es crearan automàticament amb els participants que consten en el POD i en matrícula, excepte els de la categoria Altres cursos. Quan el curs que voleu crear no es pot encabir en les categories de grau, màster, formació per a PAS, PDI i comunitat universitària, universitat per a majors o coordinació de titulacions, podeu demanar un curs Altres. Aquest curs haurà de passar per una validació prèvia de la Direcció Acadèmica d'Estudis de l'UGI, a fi de constatar que es tracta d'una acció formativa. Per això pot tardar un temps a crear-se. Heu de tindre present que aquest curs no tindrà participants per defecte i que haureu d'afegir-los manualment més tard, quan ja tingueu el curs creat. Quan entreu a la categoria de curs que voleu crear, només us apareixeran les assignatures que tingueu al POD. L'assistent és prou flexible i permet crear un curs per a una assignatura, o un curs només per a la teoria i un altre només per a les pràctiques de la mateixa assignatura, o un curs per al grup de matí i un altre per al de vesprada, o fins i tot, si voleu, podeu adjuntar diverses assignatures en un únic curs. El primer que heu de fer és seleccionar l'assignatura i prémer la fletxa per passar a la pàgina següent. A continuació, podeu veure quins són els grups que teniu disponibles. Si no seleccioneu cap grup, s'afegirà tot l'alumnat de l'assignatura sense crear cap grup en l'aula virtual. Si voleu que en el vostre curs apareguen definits automàticament els grups del POD, haureu de seleccionar-los des d'ací. Per a seleccionar diversos grups, premeu la tecla Control en Windows o Linux, o comandament en Mac, i sense soltar-la, feu clic en cada grup del POD. Després, feu clic en el botó de la fletxa i en la finestra emergent deixeu marcada l'opció Un grup per cada grup del POD seleccionat. En cas de voler crear un grup a l'aula virtual que incloga més d'un grup del POD, seleccioneu els grups que vulgueu agrupar i feu clic al botó de la fletxa. I en la finestra emergent seleccioneu un grup que incloga els grups del POD seleccionats i doneu-li un nom a aquest grup. Continuem a la pàgina següent. L'assistent ens proposa un nom per al curs que és el nom de l'assignatura, seguit dels grups que hàgim triat si n'hem triat. Normalment, aquest nom per defecte és el més adequat i no calen canvis, però si voleu fer-ne algun, el podeu fer ací. Quan tinguem el nom, avancem a la darrera pàgina i comprovem que totes les dades són correctes. Si és així, ja podem fer clic en la icona del sobre per a crear el curs, que apareixerà en un parell de minuts a l'aula virtual. I rebrem també un correu de confirmació, excepte els cursos de tipus Altres, que han de ser validats. Recordeu que el curs es crea buit de contingut i per això apareix ocult per a l'estudiantat. Nosaltres el tindrem al final de la llista dels nostres cursos i amb una llegenda que indica que el curs està ocult a l'estudiantat. Quan hagin introduït algun contingut i vulguem fer-lo visible, caldrà que canviem el paràmetre de visibilitat del curs perquè l'alumnat hi pugui accedir.